Robots. La música es perd per horitzons de foscor. Les mans intenten inútilment retenir-la. La negra nit no s'il·lumina perquè el cel és de sang i ple d'estrelles negres que no donen ni vida ni calor. Esdevindrem a la fi robots sense sexe ni cor. No caldria estimar i podríem foragitar a la fi aquest dolor lacerant de tantes pèrdues i tanta soledat, perquè viure el moment fa massa mal. Supervivència, adaptació, robots, i què en faran d'aquesta allau creixent de sentiments? González Ventós.